Persones han mort pel temporal que ha afectat el nord-oest i el centre del país, especialment les regions de la Ligúria i la Toscana. Les fortes pluges també han causat inundacions i despreniments. El temporal s'ha estès també al sud del país i ha afectat la regió del Laci i a Roma. La capital va registrar inundacions a zones perifèriques i va patir talls de circulació al metro i al tren. També es varen suspendre els ferris que uneixen Roma amb les illes del litoral del Laci.